pregunta ja l'hauríem de canviar, perquè és important l'humor sempre, és que és importantíssim, és essencial. En temps de crisi encara més, però per molts motius. Científicament perquè està demostrat que millora la qualitat de la vida de les persones. El fet de riure, només el fet de riure genera adrenalina, genera endorfines, serotonina, dopamina i a part redueix els nivells d'estrès. I hi ha una cosa superxula i supercuriosa, que és que la part del cervell que està identificada amb el tema del riure no distingeix el riure real al riure forçat, amb la qual cosa el sol fet de somriure o de forçar-te el riure ja genera tot això tan bo pel teu cos. I de fet, somriure constantment també està demostrat científicament que allarga la vida, perquè potencia el sistema immunitari i està demostrat que riure 15 minuts al dia, una mitjana de 15 minuts al dia, pot allargar la vida uns 4 anys i mig. També t'ajuda a estar millor amb els que t'acompanyen. Tenim en compte que el somriure és la primera eina de comunicació vital que tenim quan naixem. Es diu que el llenguatge universal és la música, els altres diuen que sí és l'amor. El somriure és el llenguatge universal de veritat, és el primer moment de comunicació que tens quan has nascut, és el somriure amb la teva mare o amb el teu pare. Per tant, somriure el que fa també és sociabilitzar-nos. I en temps de crisi, en temps que ho estem passant molt malament, i ara que ho hem experimentat, la solitud és molt dura, somriure i riure, amb la qual t'apropa als altres, et sents acompanyat, se viu molt millor. Hi ha qui diu que els límits de l'humor són la H i la R, de la paraula humor, i jo m'aferro a una frase de Lelutier, que són argentins, humoristes argentins, que ells defensaven sempre que el límit de l'humor és el dolor ajeno. De fet, en general no estic a favor de l'humor discriminatori, en general. M'agrada més si un acudit, encara que sigui discriminatori, té una espurna d'enginy molt bona, que dius, quina volta li ha donat. M'és igual llavors si és masclista, si és xenòfob i tal, perquè valoro molt l'estructura de l'acudit, com l'ha fet, com s'ho ha fet anar per anar cap aquí. Que penses, hòstia, ho hauries pogut jugar amb un altre tema, m'hauria agradat més. Però llavors aplaudeixo aquell acudit, perquè a mi m'agrada veure com s'ha enginyat. El fet de riure perquè sí, no. És com riure sent dels més dèbils, no. No et pots riure. Tu quan ets humorista no has de pegar a baix, has de pegar els de dalt. Jo soc partidari de riure de tot, i de fet una de les coses que faig sempre quan faig animacions de públic o actuacions en públic, el primer que faig és riure'm de mi mateix. Estic molt cansat del pellfinisme, de la susceptibilitat, que és normal que hi sigui, també, perquè vivim en una societat, en un context en què l'insult és ràpid, sobretot a les xarxes socials, que la gent és molt covarda i aprofita per fotre-hi canya, i llavors qualsevol s'ofèn i qualsevol té ganes de... Inclús hi ha gent que viu i s'infle quan és víctima d'algo. En el món del pallasso també pensa que hi ha una cosa, que és que partim del riure a través d'acceptar el ridícul, d'acceptar el fracàs. El riure i l'humor té molt a veure amb l'honestedat. Com més de veritat és una cosa, més riure et fa. Hi ha un altre estudi científic que diu que els nens riuen entre 300 i 400 vegades al dia i un adult riu entre 15 i 100 vegades, però està limitat a la mitjana a 17 vegades al dia. Llavors, entre 17 vegades al dia i 300 o 400 que riem, vol dir o que ens hem tornat més selectes o més exigents amb l'humor o és que ens estem amargant. La frase del Tortell Poltrona que diu que quan ens fem grans, en comptes de fer-nos adults, ens adulterem. Doncs de tant en tant hauríem de no adulterar-nos tant i riure més. Perquè moltes vegades també relaciones el riure amb la tonteria, no? No sé si era Erasme de Rotterdam que deia riure de tot és de tontos, però no riure de res és d'estúpids. Amb la qual cosa hem de riure, hem de riure. El primer que has de fer és cultivar-lo amb tu mateix o tu mateixa. Hi ha exercicis que són exercicis molt simples, però que si els fiques a la pràctica són superefectius, que és quan et lleves al matí, et mires al mirall, et pentines i tal, per què no et somrius a tu mateix al mirall i provoques un riure de mentida? Si ho fas cada dia, només llevar-te et fiques davant del mirall i fas aquesta tonteria de veure tu somrient i tal, ostres, ja comences el dia ja generant coses bones al teu cos.
Per tant, riu encara que no en tinguis ganes. Evidentment, hi ha moments en què no tens ganes de riure ni res, i a més és quan te queda la cara més ridícula del món, quan estàs super seriós i et forces un somriure, que és allò així, fa... El sol fet aquest de forçar-te això, el cervell ja ho rep com un somriure de veritat i ja comença a generar serotonina, dopamina, les coses bones que el teu cos necessita. Per tant, cosa número 1, riu molt de tot. Cosa número 2, queda amb gent amb qui puguis mantenir converses de riure, en el sentit de que moltes vegades quedem amb gent i l'únic que fem és explicar-nos els problemes. I en un moment que dius, d'acord, sí, pots explicar les teves coses, però no ho deixis només amb això. No marxis mai d'una conversa amb un amic sense haver rigut una miqueteta, si no, el que deia també Charlie Chaplin, no? Un dia sense haver rigut és un dia perdut. A part, riure és beneficiós per tot. Mira, t'explicaré tots els beneficis. És bo inclús per la pell. Per què? Perquè quan tu rius a carcajada, el teu cor treballa molt més ràpid a l'hora de bombejar sang. Amb la qual cosa, moltes vegades plorem de riure, inclús suem a l'hora de riure molt. El que estàs fent és eliminar toxines, per tant, és bo per la teva pell. Punt número 1. Punt número 2, és bo per la teva immunitat, perquè generes hormones que et defensen de malalties externes. Riure allarga la vida. Qui no vol això? És meravellós. Què més? Destapa el nas, destapa les orelles. S'ha demostrat també que molts problemes vasculars tenen a veure amb la tristesa. El cos se t'encongeix amb la tristesa. Amb el riure, el cos se t'eixample, amb la qual bombeges molta més sang, amb la qual tens molts menys problemes cardiovasculars. Realment li fem poc cas al riure i riure és una cosa molt seriosa. Durant el confinament vaig començar a fer una sèrie de vídeos, que eren un vídeo cada dia, d'1 minut de durada. El primer vídeo el vaig fer perquè em va sortir una idea molt tonta, que és que això ho he de penjar a les xarxes per fer un jiji-jaja, que simplement era aquests dies de confinament, intenteu que no se us vagi l'olla. Llavors la meva dona estirava un fil i passava una olla per allà al davant, i jo deia merda, no? I llavors era un xiste, no? Anar-se en l'olla, i tanta gràcia que em va fer a mi mateix de fer això. És un vídeo que va començar a circular moltíssim i jo vaig flipar. I ho vam fer per 2 motius. El primer i el més important era per entretenir-me jo. Perquè jo al març, quan ens van confinar, em vaig quedar sense feina de cop. Em vaig adonar amb aquestes alçades de la vida de que tota la feina que faig, tota, absolutament tota, requereix públic. Llavors, per no caure en un forat de menjar-me el coco de que puc fer tantes hores, vaig dir, m'he d'entretenir d'alguna manera. I de la mateixa manera que hi ha moltes feines o molts esports que s'han d'anar entrenant, l'humor també s'ha d'entrenar una miqueteta. I segon, generar somriures a la gent més pròxima, que no pensava pas que després es distribuiria tant i es mouria tant, cosa que m'agrada molt perquè avui en dia també pagem pel carrer dient que bons els vídeos. Tercer motiu, riure, és que és important, és molt important. Es diu metafòricament, no?, que el riure és una medicina. Ja no és tan metafòric, està demostrat científicament que realment és així, riure és una medicina. Què més voleu saber? Us agrada la màgia? Mira. Què és un pallasso? Un pallasso és una persona a qui se li paga per fer riure. Això seria la definició més bàsica del món. Tothom pot fer riure? No. No tothom pot fer riure. Tothom pot trobar complicitat amb algú altre a través d'un somriure? Sí, tothom pot trobar complicitat amb algú altre a través d'un somriure. Evidentment, com a totes les altres feines, l'humor té unes lleis. Potser no són unes lleis escrites, però hi ha un tempo, hi ha unes normes, hi ha una estructura de l'humor. Per tant, no tothom té aquestes eines, ni tothom entén per què una cosa fa riure o no fa riure. Primer, ganes. Segon, escoltar. Escoltar el públic és importantíssim. Si tu estàs fent coses per fer riure i la gent no riu, tens 2 opcions. O portar-ho fins a l'absurd o canviar radicalment del que estàs fent. Hi ha tècniques com, per exemple, admetre que una cosa no ha fet riure, perquè en el moment en què et despulles, en què et mostres la teva honestedat a l'hora de demostrar que no has sigut capaç de fer riure, aquí fas riure. Pues, conèixer aquestes tècniques són importants. Què més? Els tempos. Hi ha una llei no escrita també de l'1, 2, 3. Ja sigui en un acudit hi ha 1, 2 i 3. L'1 marca la premissa, el 2 la reafirma, pum, i el 3 és la sorpresa, és el que no t'esperes. Però és que inclús en el món del pallasso hi ha inclús un tempo que són els 3 segons.
Tu fas una cosa i una persona, si ara mateix cau aquest cubo aquí, cau aquí i la persona es gira de seguida. El pallasso segurament caurà, esperarà 3 segons i després farà què ha passat? I aquest tempo de, hòstia, no està el tempo, doncs és una petita eina que també et pot servir per fer riure. Llavors, hi ha tècniques que s'estudien i sobretot s'entrenen. Ara, sempre has d'estar pendent del públic, perquè cada públic és diferent. Jo vaig decidir que em volia dedicar a l'humor després de 2 estius de treballar la fruita, veient que hi havia gent que cobrava molts més diners fent espectacles de pallassos per festes majors, als estius. Vaig descobrir que m'agrada molt fer riure a la gent en el moment en què quan jo tinc una teoria, que és que els que no hem sigut físicament adonis, guapos, preciosos, nens que les noies s'enamoraven de tu a la primera, havies de tindre una altra eina de seducció. I la meva eina de seducció va ser el riure. Entenia que fent riure la gent podia seduir. Llavors va agradar molt això des del principi. Llavors sempre vaig utilitzar l'humor com una forma de seducció, ja no només en el cas de les noies i tal, sinó en general. L'humor és una forma de seducció molt potent. I dedicar-m'hi professionalment va ser quan vaig començar a veure que amb els espectacles que feia als estius de pallassos i tal, m'ho passava molt, em generava molt benestar fer riure els altres, m'agradava moltíssim. L'evolució que ha tingut el Ferran des que va començar fins ara és que abans potser era més valent per imprudent, perquè provava tot a veure si funcionava, perquè necessitava les meves eines. Allò que diuen que cada pallasso té el seu pallasso, cadascú té alguna cosa que fa riure als altres. Jo no sabia què era el que em feia riure de mi. Jo sabia que hi havia coses que funcionaven i coses que no, però no sabia el què. Llavors, ara ja soc molt més conscient, fa 20 anys que em dedico a l'humor, sé què és el que fa riure de mi i el que no fa riure. Tinc l'habilitat de trobar lo absurd, lo estúpid en algo quotidià, i això el que fa és provocar la sorpresa, que és el que fa riure la gent. La màxima seria no vas ben vestit si no dus un somriure, que és meravellosa, no? I jo crec que ho engloba tot. I una altra màxima perquè ja és per la vida, que no és per l'humor, que és una frase que m'encanta, la trobo meravellosa i que és veritat, que és la d'Umberto Eco, que és som allò que vam aprendre dels nostres pares quan no intentaven ensenyar-nos res. Amb la qual sàpigues que sempre algú està aprenent alguna cosa de tu quan no t'hi estàs fixant. Per tant, fes sempre el millor que puguis tot allò que facis.